per la petita i mitjana empresa, més del 95% de les nostres empreses són pimes, la integració de noves tecnologies en les estratègies empresarials ha de ser viable, assumible i per damunt de les barreres socials i legals. Aquest aspecte clau, en aquest sentit presentarem des del departament, presentem d'aquí molt poc, un pla d'adaptació de la petita i mitjana empresa a la indústria 4.0.